Hola, bona tarda. Ara us explicaré com es fan les activitats que requereixen càlculs per a l'examen del tema 3 i per això em dirigeixo al qüestionari de repàs que teniu penjat en el Moodle. Quan comencem a mirar les activitats, hi ha una sèrie d'activitats, tots teniu el mateix número d'activitats, ordenats de la mateixa manera, i la primera pregunta que us demana que feu càlculs és en la pregunta número 3. A la pregunta número 3 el que diu és el següent. El sèrum fisiològic és una dissolució de sal en aigua amb un percentatge de massa del 9%. Què vol dir aquest 9%? Anotem el número de pregunta i comencem. Anotem pregunta número 3. Primera dada, 9% en massa. Això vol dir que, primer, si és un percentatge vol dir cada 100 què? Si és massa i llavors ens parla de grams, doncs posaré 100 grams. De què? La dissolució a la qual s'està referint és al sèrum fisiològic. Per això posem cada 100 grams. Quants grams? 9 grams. De què? De sal. Seria el solut. Llavors, per preparar una dissolució, us diu, volem mesclar aigua i sal per preparar 680 grams de sèrum fisiològic. Quina quantitat de sal en grams necessitem? Doncs, anotem. Comencem posant que 680 grams de sèrum és el que volem preparar i que llavors necessitem saber els grams de sal que fan falta. Aleshores, per poder-ho fer, començarem reunint totes aquestes dades. Diguem que 680 grams de sèrum requereixen una relació amb els grams de sal. Qui ens ho dona? Aquest factor de conversió que ja podem fer servir aquí. Llavors, quin és el factor de conversió? Direm que per cada 100 grams de sèrum li corresponen 9 grams de sal. I ara comprovem les unitats. Grams de sèrum se'n van i ens queden grams de sal. Les unitats que m'han quedat aquí són grams de sal. I ara, quina seria l'operació? En aquest tema els càlculs no són difícils, per això no perdo temps ensenyant-ho a la calculadora, sinó que directament ja us dono el resultat. Feu a la calculadora 680 per 9 i dividiu per 100 i veureu que us dona 61,2. Poso un decimal perquè és el que m'ha dit. Llavors, quan contesto, diu, per validar aquesta pregunta has de fer els càlculs en paper, es refereix a tot això que hi ha aquí, el número de pregunta, les dades que s'han donat, la interpretació, la pregunta que heu de contestar, heu de posar l'enunciat correctament, què significa tota aquesta informació i després heu de fer l'operació. Comproveu que se'n van les unitats i demostreu que s'obtenen grams de sal. Llavors, quan contesto al qüestionari, ara llegiu, anota únicament el resultat numèric amb un decimal de precisió i indica el decimal amb una coma. Quan l'introduïu al qüestionari, poseu, si us ha sortit 61,2, poseu un 6, un 1, una coma i un 2. Si poseu algun espai en blanc o poseu alguna cosa més que no toca, llavors ho tindreu malament. Intenteu ser el més curosos possible a l'hora d'introduir el resultat. I llavors, quan ho resoleu en el paper, doncs, el que teniu que fer és requadrar el resultat. Són les dues coses que us demanaré a l'examen. Llavors, si continuo amb el qüestionari, ja no m'aturaré per cada pregunta, sinó que us faré totes les preguntes seguides. Si segueixo les qüestions del qüestionari, la següent pregunta que us demana que feu càlculs és a la pregunta número 8. La pregunta número 8 diu el següent. Diu, a l'etiqueta d'una ampolla de vi negre de 750 mil·lilitres i llegim que té una graduació del 13%. En el problema, comencem. Problema número 8. Llavors, tenim un volum, que és el de l'ampolla de vi. El volum de l'ampolla de vi és de 750 mil·lilitres. I llavors, d'aquests 750 mil·lilitres són de vi. I llavors també diu, l'altra dada que m'ha donat, és que és una graduació del 13%. Què vol dir això? El 13% en volum, ara he de posar un percentatge com abans, que vol dir que de cada 100 algo.
percentatge implica que has de posar aquí un 100, ¿vale? I ara, si aquí van 100, aquí és aquest número, van 13. I ara interpreteu, si és el vi, llavors són mil·lilitres de vi que contenen 13 mil·lilitres de què? La unitat que poseu aquí ha de ser la mateixa que poseu aquí. Llavors, serà d'alcohol, perquè es refereix a la graduació. De fet, si acabem de llegir l'enunciat ho veureu. Mira. La graduació que apareix a les etiquetes de les begudes alcohòliques correspon a la graduació d'alcohol expressada en tant per cent en volum. Quin volum d'alcohol en mil·lilitres conté l'ampolla? Doncs, venim aquí i posem per aquesta, l'ampolla que conté 750 mil·lilitres de vi, doncs m'està preguntant quants mil·lilitres d'alcohol hi ha aquí. Vale? En l'ampolla, és a dir, en 750 mil·lilitres de vi. Això vol dir que començarem fent el problema dient que 750 mil·lilitres de vi li aplicarem el factor de conversió relacionant les dues dades que m'han donat, mil·lilitres de vi i mil·lilitres d'alcohol. Diré que, fixeu-vos, aquí es relaciona mil·lilitres de vi i mil·lilitres d'alcohol. Si jo aquí tinc mil·lilitres de vi, en el meu factor de conversió, mil·lilitres de vi van avall i mil·lilitres d'alcohol van a dalt. Per tant, per cada 100 mil·lilitres de vi tinc 13 mil·lilitres d'alcohol. Mil·lilitres de vi se'n van i m'han quedat mil·lilitres d'alcohol. Què tinc que fer? 750 multiplicat per 13 dividit per 100. Ara ens donarà la calculadora 97,5. Feu sempre arrodonit a un decimal, d'acord? I això seran què? 97,5 mil·lilitres d'alcohol. Mil·lilitres d'alcohol. Un cop que teniu el resultat, el requadreu. Llavors posareu un 9, un 7, una coma i un 5 i amb això haureu resolt el problema. Vale? La continuació d'aquest problema és el número 9. En el número 9 continua dient-nos que a l'etiqueta d'una ampolla de vi negre tenim de 750 mil·lilitres i llegim que té una graduació de 13%. La graduació que apareix a les etiquetes de les begudes alcohòliques correspon a la concentració d'alcohol expressada en tant per cent en volum. L'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, recomana a les persones adultes sanes no consumir més de 25 mil·lilitres d'alcohol al dia. Quina quantitat màxima d'aquest vi en mil·lilitres podria beure en un dia una persona adulta segons aquesta recomanació? Doncs bé, tindríem unes dades molt similars a les d'abans. Me dona que el volum de l'ampolla de vi és de 750 mil·lilitres de vi. El percentatge en volum és del 13%. Llavors, cada 100 mil·lilitres de vi tenim 13 mil·lilitres d'alcohol. Vale? Llavors, l'altra dada que m'han dit és que segons la OMS, com a molt, podem beure 25 mil·lilitres d'alcohol al dia. I la pregunta que ens fan ara no és referent a la quantitat de vi, sinó que és referent a la quantitat d'alcohol. Diu, d'aquestos 25 mil·lilitres d'alcohol, quina quantitat de vi correspondria? Vale? Llavors, aquí serien els mil·lilitres de vi, és el que volem calcular. No? Llavors començarem posant 25. Posarem 25 mil·lilitres d'alcohol i llavors el factor de conversió que li correspon és, ara, fixeu-vos, la relació és de 13 mil·lilitres d'alcohol per cada 100 mil·lilitres de vi. Ara, en el factor de conversió, no puc posar aquí mil·lilitres de vi. Per què? Perquè mil·lilitres d'alcohol no marxen en mil·lilitres de vi, sinó que mil·lilitres d'alcohol marxen en mil·lilitres d'alcohol. I a l'altra banda, el que jo vull calcular són els mil·lilitres de vi. Per tant, cada 100 mil·lilitres de vi tenim 13 mil·lilitres d'alcohol.
Ara comprovem les unitats, mil·lilitres d'alcohol i mil·lilitres d'alcohol se'n van, i llavors doncs fem el càlcul. Comprovem que ens han quedat mil·lilitres de vi, que era la pregunta que ens havien fet. Llavors, quina operació hem de fer? 25% dividit per 13. Quan feu 25% i dividit per 13 teniu 192,3 mil·lilitres de vi. Requadreu i ja teniu el resultat. Podem fer la resta de problemes en la següent part del vídeo.